I ja tenim a l'escenari un dels grups que més ens fan ballar del panorama musical català i avui ens porten una exclusiva mundial. Ells són La Casa Azul. Ready to go? Ready to go? Ready to go? Que pensaves que la vida no valia, que projectaves cataclismes colossals, tu que predeies un futur terrible i trist avui, tu pronostiques la revolució sexual. Veure que l'amor ja no servia i que fugies per no veure la veritat. Ara planeges el millor dels encanteris, sí. Ara comença la revolució sexual.
gràcies per acompanyar-nos avui. És la primera vegada que cantes aquesta cançó en català? Sí, la primera vegada. I què tal? Com ha estat l'experiència? No sé si has hagut de fer un treball molt específic. No, per escriure... No, clar, la tens interioritzada en una altra llengua, però... O sigui, la clau, jo penso, és el que fèiem de petits, no? O sigui, què fan els nens quan canten anglès i encara no saben res? Imiten com sona. Que a vegades I jo no penso és que la paraula. No, però és la millor manera. És la tècnica, és la Que és el tècnica. concepte, Clar, ja clar, el clar. tens. Però després jo crec que cal traduir, perquè a la música pop és una mica això, o sigui, les paraules és un arranjament més, la mètrica, la rima, i per tant, si la mantens, vull dir, allò juga un paper. Igual que has escollit una trompeta o... Doncs l'ha jugat sí, i donem fe amb aquesta animació que hi ha hagut avui per part del públic i la vostra música. Moltíssimes gràcies per participar Gràcies a tu, Helena. de la Marató de TV3.